Hola, chiquets y chiquetes, sóc el professor Punxós. Sí, my name is Chós, Punxós. No, en serio, sóc un químic reputat que aspira a aconseguir la pedra filosofal de l'alimentació, l'elixir de la vida, la font de la salut. Vull fabricar mel. Sí, sí, ja sé que direu que la mel la fan les abelles. Les abelles. Però què vos sembla si vos diguera que jo, només jo, conec els ingredients necessaris per a fer mel, eh? Bé, la veritat és que em fa falta un d'aixos ingredients. Que com l'aconseguiré? Com? Com? De les abelles, bresquilla! Sí, el dia que em passa mel, em faran Premi Nobel. Què diu Premi Nobel? Em donaran la medalla d'or, sí! Total, què fan les abelles? La polinització? Bé, batxocades. La polinització és un procés fonamental per a la reproducció de les plantes. La majoria dels vegetals es multipliquen per polinització creuada, és a dir, que el pol·len passa de flor en flor. I tot això és possible gràcies a insectes com l'abella. En primavera, una colmena pot arribar a tindre 80.000 abelles. De totes elles, només una és la reina, uns 400 abellots i totes les demés obreres. La reina pot arribar a viure 4 anys, mentre que les obreres només ho fan de 1 a 3 mesos. Al llarg de la seva vida, la reina posarà entre 2.000 i 3.000 ous diaris en les èpoques de cria. Abelletes! Abelletes! On esteu, boniques? Veniu amb el papà! Però es pot saber què fas? Una abella que parla. No m'ho puc creure. Clar que parle, poc trellat. Jo vaig a l'escola com estos xiquets que tens ací davant. Anem per parts, abelleta. Tu no em donaries els ingredients necessaris per a fer la mel? A tu? Ni ho somnies. Si ni tan sols es coneguem. Bo, jo sí que et conec. Tu eres el professor Punxós. El professor Punxós vol fabricar la mel. Com és un poregós, li prendrem el pèl. Que divertit! Canteu amb mi! El professor Punxós vol fabricar la mel. Com és un poregós, li prendrem el pèl. L'abella europea, més coneguda com a abella mel·lífera, és l'espècie d'abella més distribuïda en el món. El primer que la va classificar va ser Carolus Linnaeus en 1758. En cada colònia o colmena d'abelles conviuen tres tipus d'individus o castes: la reina, l'obrera i l'abellot. La reina només s'alimenta de gelella reial, motiu pel qual té major tamany que la resta de les seues germanes. L'obrera només menjarà este ric aliment durant els primers dies de vida. Vaja, vaja, vaja. Sí que eres gesta, sí. Però jo encara ho soc més. Quina mirada més lletja! Quina boca més esgarrifosa! I quines sarpes més amenaçadores! No portes bones intencions! Solta'm, desficaciat! Allibera'm de la teua garra! No, només te soltaré quan em digues els ingredients necessaris per a fer la mel. Vull la fórmula mel·lífera! Sí! Vull que em passin Premi Nobel, que em doni una medalla d'or! Vull un carrer al meu nom. No, què dic d'un carrer? Millor una plaça. No, millor un camp de futbol. Les abelles recullen el nèctar de les flors per a fer mel. El nèctar està composat en un 60% per aigua i la resta d'una barreja de sucres amb àcids orgànics, aromes i sals minerals. Una vegada en la colmena, les abelles inicien un complex procés per a transformar el nèctar en mel. El procés de fabricació de la mel passa per la disminució d'humitat. Només podrem dir que la mel està madura quan hagi perdut el 80% d'aigua. Vols amollar-me d'una vegada, Punxós, cara de gos? Per fi! Ai, de pur! No tan ràpid, abelleta. Estàs al meu laboratori i no m'eixiràs d'ací
quan em digues els ingredients necessaris per a fer la mel. Obri les orelles i no en tornes a agafar amb la mà o provaràs el fil de la meua espasa. Treballar amb les abelles és relativament perillós. Per això, els apicultors utilitzen una roba especial, de color preferentment clar, grossa i ben cosida per a que no entren les abelles. Els apicultors recolecten la mel de l'apiari i la trasladen al magatzem per extraure la mel. El primer pas és el desoperculat dels panals, és a dir, retiren la capa de cera amb què estan segellades. Per a dur endavant esta feina, es gasta un ganivet escalfat a una temperatura de 63 graus centígrads. A continuació, es fiquen els quadres en l'interior d'una màquina que extrau la mel mitjançant la força centrífuga. Després es deixa reposar la mel almenys 48 hores i ja està llesta per al consum. Mira, Belleta, crec que tens raó. Això de fer mel és massa difícil per a mi. Pecoreja les flors, extrau el nèctar i després dus-lo a la colmena. En fi, millor que les abelles es dediqueu a fer això que feu tan bé. No t'enganyes, professor Punxós, perquè allò que millor sabem fer les abelles és respectar el medi ambient i contribuir a que l'agricultura, i per tant, la cadena alimentària, no es detinga. Mitjançant la polinització creuada, les abelles ajudem a que les plantes es reprodueixin. Per això moltes persones treballen perquè l'apicultura siga declarada Patrimoni de la Humanitat. Està bé, Abelleta. No em digues com es fa la mel, però em podries donar la recepta dels torrons?